Situem Creu Roja, comença l'any 1863, a partir d'un senyor que va tenir una idea, que es deia Henry Dunant, que era ajudar la gent fossin del bàndol que fossin. Per tant, aquest senyor ja va introduir el tema del voluntariat i ajudar a tothom. A partir d'aquí va començar amb tot el que és socors i emergències a nivell internacional. Per tant, Creu Roja a nivell internacional, parlant de cooperació, ja parlem des dels orígens. A partir d'aquí es va anar desenvolupant la idea del que seria la Creu Roja i la futura mitja lluna roja i s'ha anat situant a les diferents necessitats que hi ha hagut a cada moment i a la societat, partint de la cooperació internacional i també el que és a l'ajuda social, en aquest cas del municipi. Aquí a Osona hem començat el 1911 i a partir del voluntariat hem anat fent totes les activitats a nivell social, a nivell de sensibilització i de cooperació internacional. Amb el Consell Comarcal ens han subvencionat 2 projectes. En els països són Bolívia i Equador, que es treballa des de Creu Roja Catalunya junt amb d'altres, i el que es treballa és el desenvolupament d'aquests països, Creu Roja aquí, a Catalunya, amb Creu Roja Equador i Bolívia, que fa més de 20 anys que estem treballant amb ells perquè són projectes socioeconòmics, de desenvolupament socioeconòmic i sostenibles. I la idea és que aquests projectes siguin a llarg termini. Paral·lelament, també el 2008, des del Consell Comarcal van finançar un projecte d'ajuda humanitària amb una emergència que va ser a la Xina, que també es va implicar l'associació de xinesos d'aquí a la comarca, perquè pogués arribar una quantitat econòmica al país i poguessin treballar els temes d'emergència. A nivell de nombre de beneficiaris, en el projecte de Bolívia es va arribar a unes 210 famílies com a beneficiaris i beneficiàries directes, i llavors a nivell indirecte s'arriba a tot el municipi, que són unes 48.000 persones. Llavors, parlant del projecte d'Equador, es va arribar a 3.500 persones, més o menys en total, com a beneficiaris i beneficiàries directes. Llavors, al terratrèmol de Xina, allà es va desplegar la unitat d'emergència d'aigua i sanejament i tenim unes plantes potabilitzadores que produeixen 15.000 litres diaris, llavors es va arribar a 10.000 persones. Des del nostre punt de vista, preguntar-nos si cal fer cooperació és preguntar-nos la pròpia existència de la Creu Roja, perquè tant actuem de la mateixa manera a nivell local que a nivell internacional. Nosaltres, quan hem de fer accions a nivell internacional, la nostra contrapart és una pròpia Creu Roja o una pròpia mitja lluna roja. Llavors, d'aquesta manera és la que ens assegurem que tothom, tant a nivell local com a nivell internacional, actua de la mateixa manera perquè tots actuem amb els 7 principis de la Creu Roja. Llavors, nosaltres a nivell local, a Osona, el que fem és sensibilització, treballem aquests valors de respecte, igualtat i convivència. Sobretot a Osona, que tenim moltes persones nouvingudes, el nostre repte és poder treballar tots conjuntament per fomentar la convivència, que és l'única manera que es produeixi la solidaritat entre pobles.